76 67. Estem, diríem que en l'última setmana, sí, l'última setmana del cor de la ciutat abans de Setmana Santa. Faran una pausa, després seguiran. I aquesta setmana podeu imaginar que ve intensa. Què li passarà, entre altres coses, al personatge estrany de la Roser? Mira. Perquè és veritat. Tant us en fot el que em passi. A mi no se me'n fot. Tu saps el que m'has fet patir tots aquests dies sense saber on eres? Ho saps? I tu saps el que he patit jo estant aquí tota sola. Ai, Roser. I a vegades que he arribat a pensar que valdria més que fos morta. No vull que tornis a dir això mai més. M'has entès? Mai més. Tu mai no estaràs sola. Jo estaré amb tu. Ho dius de debò? Que ets la meva germana, coi! Bé, això ja està. Molt bé, gràcies. Què li dec? 58 euros. Per obrir una porta? Deixi-ho, Pilar, ja m'encarrego jo. Quedis el canvi. Gràcies. Adéu, gràcies. Adéu. Una i 34. Què passarà amb aquesta porta? Marc, bon dia. Bon dia, Maripau. Quina emoció aquesta setmana i per això tenim Que ben a la Roser aquí. acompanyat que estàs. Quin susto. Tu m'has clavat, nen. Roser, jo Que et bé feia està. en un altre lloc, bon A dia. l'hospital. Jo et feia en un altre lloc. Mira quina cara més eixerida que fa la Carme Contreras. Ràpid. Diu, i per venir aquí al programa TV3, ràpid el t'avís, eh? No perquè feu publicitat de mi, tot el que vulguis. Gràcies, guapa. És que te la jo. mereixes. És que ho fas molt bé. Quin bonbonet de paper, eh? Sí, és molt maco. Que sí? Sí, molt, però no és tan senzill com sembla. Ja. O aquesta setmana encara més, Carme? Perquè aquí hem vist una exclusiva que no s'havia vist mai encara, Hem deixat només intuir què està passant. Hem vist que la Roser, la seva germana, la ve a buscar, ara feia molt que no vèiem a la teva germana, i perquè ella està hospitalitzada, perquè li va passar aquesta setmana, recordarem imatges, i resulta que van a casa teva a veure què s'hi trobaran. I jo no sé si ens pots avançar alguna cosa de què trobaran en aquell pis. Què, tens un mort? Ets una psicokiller? Què ets, Però Roser? com vols que t'ho expliqui? Jo no ho sé. No sé res. D'entrada ja no tenim la clau de casa teva. No. Han de contractar algú. Nena, 58 euros, un banyar? Escolta'm, quin robo. A mi em va costar més, no fa pas gaire, em va quedar trebat. Ah, sí? Quant et va costar? No rondirem, quasi bé 100. Què dius? Sí, jo tinc una casa molt sèria. Ah, tens un pany No, què doble. va. Una porta senzilla que Sí? a la nit em vaig quedar sense poder obrir. Sí? Parlo al començament, fa 3 anys